I vaig veure la cara que feia mon pare i em vaig espantar. Perquè realment, allò que diu, hosti, i em diu, ja me diu, clar, nosaltres fem una part del vídeo d'estirem a Granel, les proves que hem anat fent i tal, després estem a Granel. I diu, Jaume, diu, quina tina va embotellar. I diu, hosti, ara m'has fotut. Vaig anar a buscar els apunts i dic, no, va embotellar el que tocava. I bueno, i aquella ampolla va quedar més de mitja ampolla.